S'acosta el Nadal, el moment de l'any on més comprem i cada cop més a través d'internet. El comerç electrònic estalvia temps, cues als comerços i permet comprar tot hora. Però per poder comprar amb seguretat, cal tenir en compte una sèrie de consells. És convenient repassar els extractes del nostre compte bancari per tal que no ens carreguin res que no hem comprat. No donar mai el codi de la nostra targeta ni el número de compte corrent en obert. Sempre cal comprovar que la pàgina que visitem tingui una connexió segura HTTPS. Per a més seguretat, feu servir targetes amb verificació posterior mitjançant una targeta de codis o via SMS. També podem augmentar la seguretat fent servir targetes cibernètiques de prepagament o serveis de pagament electrònic com ara PayPal. Finalment, és molt important escollir una pàgina amb garanties per fer les nostres compres i evitar-nos possibles mal de caps.